Anem a veure. Necessitaria 2 persones per anar a fer la broxa. Voluntàries? Caram, no sabia que hi havia tanta gent de Belles Arts aquí, eh? Molt bé, doncs amb aquest aplaudiment de simpatia les passem al nostre set. Es volen posar aquí, sisplau? Aquí, mirant cap aquí. Molt bé, ja les tenim aquí. I com que ja les tenim aquí, doncs, evidentment, ara què ens falta? Ens falta un model. I aquest aplaudiment de simpatia pel fantàstic model que apareixerà. Per on apareixerà el model? Per allí! Es poden... Gràcies, molt amable. Es poden posar, sisplau, ja les fantàstiques... bates. És correcte, bates? Sí, bates. Bates. Molt bé. I els guanys. Bé, vostès es troben en perfecte estat per fer aquí una demostració de pintura, de poder aquí, el que se'n diu, trempar i riure? Sí. Molt. Allò, a veure... Home, i amb aquest model? Amb aquest model, Amb el seu tipus i la meva cara. Oh, que és broma. Molt guapo, aquest noi. Són aquests nois que quan els veiem per la tele diem no els veiem mai al natural, pel carrer no n'hi ha. Veuen com n'hi ha. Ell també va pel carrer. Oh! Estan preparades? Estan preparades. Doncs, sisplau, és pregat de treure's el burnós. Deixi'm-el veure bé. Em perdonaran, però és de les poques vegades que em quedo acollonit. Perquè jo em pregunto, què tindrà aquest noi que no tingui jo? Li puc ensenyar a la meva senyora, això? Seria fantàstica. Bé, ja deixem-ho córrer perquè està xupant plano vostè més que jo. Estan preparades? Bé, per començar, doncs jo els hi faré una petita demostració del que han de fer. Per exemple, jo li agafaré una miqueta de vermell i per començar mirarem de pintar-li un petit corbatinet aquí, allò així, per començar, no? Més o menys, no? I li fem també el petit llombreguín. I ara, vostès mateixes, vostès vol posar aquí, senyora? Posis aquí, aquí té el pinzell i sempre, per favor, encarat pintant així perquè els puguin veure bé des de les cases. Jo també vinc cap aquí. O de l'esquerra està millor que de la dreta. Doncs, endavant, temps, endavant. Poden anar pintant. Vostè ja va per la part de baix, ella. Sí, sempre una miqueta així, perquè encara que sigui incòmode, però perquè la puguin veure bé. Caram, sembla pintora professional, vostè. I els calçotets, llàstima que està aquí, això. Vinga, a veure, amb aquesta alegria que els caracteritza. Fantàstico! Mira, som-hi serem, Això ja es veu venir, home, molt va! Ei! Bé, vostè va per feina, vostè va a lo Cherokee, A lo Cherokee, mira-la, ella. Oh, fixa't. Perdoni, que podria moure la medalla esquerra, deixa cara. Mogui la medalla. Toma! Fantàstic! Guai! Molt bé, parem un moment, i ara hauria l'esquena. L'esquena. Es pot tombar perquè això és com una plaça de braus. Ospatre, noi! Segueixin, l'esquena. A veure què se'ls correix vostès a l'esquena, amb aquesta alegria que els caracteritza. Ella per la part de baix, ella. Va, nen, anem per feina, reina. Què fa pessigolles, nen? Una miqueta, ella. Ospatre, noi, aquest culet respingadet, és que ho té tot, aquest noi. Nena, tu ets una marrana, carinyo. Ets una marrana. Bé, jo crec que el sol, molt bé. I ara parin un momentet. Stop. Per favor, per acabar, vol girar-se, sisplau? I ara ens agradaria que fes alguna postura, tipus allò disco. Esperis, que tinc aquí un aparell.
Sap allò del disco, aquella estàtua que fa allò del disc? A veure, més o menys, més o menys. A veure com surt, diu ell. Uau! Segueixin. És fantàstic, ladies and gentlemen. És fantàstic. Això més que el discòbolo sembla posició en cagatuart, però posis més de cara així, que després no l'agafen. Molt bé, jo crec que ja l'han emmerdat prou. Jo crec que... Ai, els ronyons. Sí, no en té de ronyons, aquest home. No en té de ronyons. Bé, jo crec que sí. Ens posem aquest cantó d'aquí i fem un aplaudiment de simpatia a les fantàstiques pintores que se les emporten. I un aplaudiment de simpatia pel fantàstic model. Mercès, moltes gràcies. I també se l'emporten a la dutxa. I per anar a fer la broxa.